Senyores i senyors, bona nit, com estan tots vostès? Nosaltres ja desitjant que estigueren preparats en directe ací a Levante Televisió, com totes les setmanes, per viure la festa de les Falles, molt especialment, però també totes aquelles festes significatives que es viuen a la nostra ciutat de València i a tota la província de l'Horta, sempre Levante Televisió, pendents de tot el que... Javi Gisbert, bona nit. Bona nit. Estava jo així mirant, de repente el programa s'ha clavat un tejero, bona nit. Buenas noches. I estic jo ja així preparat per a parlar de falles i del que siga, perquè és que estem ja en Nadal. Que diran vostès, per què s'ha vestit avui de retorn? No, no és per el Nadal, és perquè avui me tocava esta jaqueta. Molt bé. Ja està. Molt bé, a mi m'agrada molt, eh? T'ha agradat, tejero? Jo també. Per cert, ja que tinc esta pinta de retorn, Col·legio Yale, dissabte, 22:30 hores, presentació de la Comissió Cádiz Cura Femení a Puerto Rico. Ho deixo estar ahí y no comente res més. ¿Qué pasa hoy a la Gran Vía, Javi Tejero? Pues que esta noche, como ya es tradición en esta semana, pues nosotros tenemos la cena de empresa de los falleros de la agrupación Gran Vía, ¿no? Entonces tenemos la cena de Navidad. Cena de empresa, de falleros, que esto ya me parece lo más grande. Sí. ¿Os reunís toda la gente de Gran Vía? Exactamente, presidentes, falleras mayores y allegados y simpatizantes de la agrupación y bueno, nos compartimos un poco una cena navideña, ¿no? Previa, porque luego en la propia Navidad no va a poder ser, pero nosotros la celebramos con antelación. Jo perquè estem en el programa en directe, però que sàpiguen els amics de la Gran Via que quan acabem en el Tot és Festa d'avui, directet, que me'n vaig allà a la Gran Via a celebrar este sopar d'empresa, perquè ens han convidat també a que estiguem amb vosaltres i de veritat gràcies a tota la gent de la Gran Via que està de festa, i és que no para ningú, les coses com són, perquè els de la Gran Via no pareu, però és que els de Quatre Carreres tampoc. La setmana passada presentaren els seus projectes, els seus esbossos per a les falles de 2009. I com no podia ser d'altra manera, el Tot és Festa se clava allí i vos ha portat este reportatge de la nostra companya Carme Sivera perquè pugueu seguir al detall quines són les falles que es plantaran a Quatre Carreres durant 2009. Marta Agustín va gaudir amb la presentació dels esbossos de les 19 comissions que componen l'agrupació de falles de Quatre Carreres. Dijous 4 es van presentar públicament al món faller els esbossos dels monuments que plantaran en les falles de 2009. L'acte va comptar amb la presència de la fallera major de València, qui va acudir al costat del vicepresident de la Junta Central Fallera, Pepe Boix, per a conèixer en persona els projectes de les 19 comissions que integren esta agrupació. L'artista faller Juanjo García va intervindre en l'acte com a representant de tots els artesans que plantaran falles el pròxim mes de març en les demarcacions del sector i a través d'un audiovisual van poder conèixer tots els projectes. Les falles que van exposar els seus projectes foren Carrera Malilla, Sedaví, Gravador Jordán, Escultor Pastor, Rubén Vela, Doctor Waxman, Ausias Magna, Rovella, Carretera de Sant Lluís, Albinyana, Oltà, Juan Ramón Jiménez, Carretera de Malilla, Illa Cabrera i Àngel Villena, Pintor Sabater. També van mostrar els seus esbossos Federico García Lorca Oltà, pianista Carrasco Eslida, Avinguda de la Plata, General Urrutia, Marquès Lozoya, poeta Cervera i Grifol, Hort Sant Valero, Avinguda de la Plata, Sapadors Vicent Lleó, Luis Oliach, Mariola Granada, Bisbe Jaume Pérez, Luis Oliach, Mercat de Montolivet i Carretera de Sant Lluís, Doctor Guasman.